El desembre congelat com fos es retira, abril de flors coronat, tot el món et mira. A més de la sopa de porros, què més tenim? Doncs enciam de cogombra i pebrot, amanida mixta, bledes, arroz d'api y també puré d'api. Yo estoy preparando un platillo de espárragos silvestres con maíz que va a estar sensacional. Que entretingut és això! I encara tinc que parar taula. Has canviat de pentinat, Rosa. Sí, us heu adonat? Me l'he fet per canviar una mica. Visca Puigdemont, visca Puigdemont. Y solamente le vamos a poner aceite de oliva. Dorotea, com va anar ahir el Nadal a casa del teu fill? Bé, com sempre, la sopa de galets, la pava, els torrons, Nadales al costat del pessebre i els versos dels meus nets a la sobretaula. ¿Los 6 todavía recitan sus poemas de Navidad? Fins i tot el de 16 anys. Que ja s'afaita, no? Per descomptat, és el que més necessitat té de l'aguinaldo. Ja comença a sortir. Quanta enveja sana tinc de vosaltres en aquestes festes. Pero lo pasaste bien con tus hermanos, ¿no? Magníficamente. Pero ser la tieta Rosa només per Nadal és molt trist. Venga, mujer, no te pongas melancólica. Si hubieras estado en mi pellejo, no tendrías tanta envidia sana. ¿Qué va a pasar? Nada fuera de lo habitual. En esa casa, mi nuera es la que lleva los pantalones. El aperitivo, muy escaso, por cierto. Los sobrinos y los nietos miraban el móvil todo el rato. Me ponía de los nervios. Se me ocurrió coger la cestilla del pan y recogerles los móviles, acordando que se los devolvería después de la comida. Cuando de pronto mi nuera saltó como una leona, me arrebató la cestilla mientras decía: en esta casa hay libertad. Y mi hijo se la miraba con la musculatura tensa, pero no hizo nada. Nada. Sí, és una llàstima ser tan calçasses. Però encara així, tu ets mare, àvia i tieta. Jo només soc tieta i tan sols un dia a l'any. Rosa, la vida és com és. No podem anar passant contra. El transcendental és sentir-se viu i fer dels petits moments, moments importants. Tens raó. I aquest és un. Vam tenir molt bona idea en celebrar Sant Esteve només nosaltres. Brindem amb cava bitxí. Xin, xin.